Avui, a les 12 del matí, a TV3, començarem pels esports. Ahir va jugar el Barça contra el Madrid. El Barça va guanyar 6-0. I ara us deixarem amb un reportatge molt bo de les tortugues. Benvinguts al show de Paula! Avui tenim com a convidat el Jan. Jan, què està més ben dit? Caca o popo? Popo! ¿Me pasan los popohuetes? Què és?